Pura Peris presenta su segundo libro de poemas, Ale de Lluna. El próximo jueves, 1 de octubre, a partir de las 7:30 de la tarde, la sala polivalente del edificio de la Escuela Municipal de Formación de Adultos de Leliana acoge la presentación del segundo libro de poemas que publica nuestra vecina Pura Peris García. El poemari està molt pensat amb les fases lluneres. La lluna es dona molt alè a tots els que fem poesia, sobretot els que escrivim normalment a la nit. El nom de la lluna no apareix en tots els poemes, però sí que tots els poemes estan basats en una fase llunera. En el poemario tienes un poema con ese título. ¿Tiene alguna significación en especial? La veritat és que el poema Ale de Lluna va ser dels primers que vaig fer i són dels emotius. Jo crec que recordar que està a la part primera del poema, que comença en la lluna nova. Tinc que dir que el poemari va seguint un poc les pujades, les crescudes i les minves de les emocions. Per tant, si està en la fase lluna nova, doncs, evidentment l'ale de lluna era allò que anava pujant, que anava creixent cap a una emoció. Un libro de la editorial Neopatria que recoge más de 90 escritos poéticos en valenciano, prologado por Elena Monllor, la hija del desaparecido cantautor, actor y poeta valenciano Ovidi Monllor, integrante de la Jam Poética de Leliana y afincada en nuestro pueblo. Elena, ¿qué te parece que Pura en alguno de sus poemas los termine con puntos suspensivos y no con un punto y final? ¿Qué te parece la utilización de esa, digamos, entre paréntesis, licencia? Bé, a mi em sembla que és una manera d'expressar la seva rotunditat, no? Ella posa punts suspensius com volent dir jo domino, jo sóc la que trio, perquè Pura és una dona molt forta i amb molt de caràcter. Yo creo que es una manera de reafirmarse. Pues el segundo poemario siempre es importante, más que todo porque en el primero nos desnudamos, pero en el segundo nos desnudamos, diría yo, a medias. Contundente, rotunda, pasional, y así es como es todo el poemario de Pura Peris. Me ha mostrado una altra Pura, que digo yo, una altra Pura, y estoy muy satisfecha. Ha sido muy gratificante de descubrir. Ya ves, los poetas, poemario a poemario, nos vamos mostrando al mundo. La veritat és que jo tinc molt que agrair a l'Espai Poètic, a l'Ovidi, als amics, a Elena, a Maribel, i a més a tots els amics de la Jam Poètica que recitaran alguns dels poemes que Maribel ha triat com a presentadora de l'acte. Ens acompanyarà a la guitarra també una membre de la Jam Poètica, Pilar Gil, i a més comptarem amb les veus meravelloses de l'actriu Esther Villanueva i del rapsoda Joan Femenia, al qual jo li anomené la veu de la Marina perquè té una veu molt vellutada i espectacular. No? Jo crec que serà una presentació, com el poemari, plena d'emocions i plena de llunes, perquè el dia 28 de setembre, a 3 dies escassos de la presentació, tindrem un eclipse de lluna, que a més és un eclipse de lluna plena, va ser una superlluna la d'aquest mes d'octubre, i encara estarem passant de la lluna plena a la lluna minvant, o sigui que fins i tot la lluna ha volgut estar en el seu alè.